al seu nucli, per exemple, no? Aquí, potser els que li venen per aquí no els agafa tant com els que li venen més a prop del nucli. No, no ho sabem realment això, però el cas és que n'hi ha que arriben primer i que els hi diu, tu no, i s'espera el següent. Llavors, si jo agafo aquí i l'injecto a dintre d'aquest òvul, jo crec que això és un exemple d'una pràctica que no té en compte doncs les necessitats de les persones que intervenen o els malalts, sinó la indústria que hi ha darrere. I torna a ser una pràctica que ens demana sempre separar la medicina i els seus processos i tot el que és la teràpia i tot el que és la salut pública sempre separat dels interessos particulars. O sigui, no pot ser un negoci la medicina, això ja no ho he dit avui, però perquè és una obvietat. I això potser ara ho puc concretar en el tema, i acabo, d'una cosa que es diu avui en dia partenariat públic-privat, no? Els PPPs. I això és una idea que cada vegada més es presenta com si fos doncs, una cosa excel·lent o una solució bona per poder doncs, superar aquestes crisis, evitar retallades, poder fer col·laboracions entre la indústria privada i el que seria doncs, els estaments o les institucions públiques. Torna a ser una cosa com la de les vacunes d'abans, la idea, perquè no hi pot haver una col·laboració, però el truc, diguéssim, de les partenariats públic-privat, que s'han estès per tot Catalunya i per tot el món, és diguéssim, el punt o el criteri per avaluar-ho èticament és rau en el percentatge. O sigui, normalment és partenariat públic-privat que té un 51% privat i un 49% públic. O sigui, que qui pren les decisions últimes és la part privada. Això és el que no pot ser. De vegades ho he vist així, 51-49, però el normal és que hi hagi 60-40 de participació. I això vol dir, a la pràctica, partenariat públic-privat, traduïm i diem transvasament de diners públics cap a la indústria privada. Això és el que és a la pràctica si tu la capacitat de decisió última, de si veus pública o no, de si aquella investigació es tira endavant o no, si la té la indústria privada, això no és un partenariat públic-privat, això és un transvasament directe de recursos públics cap al benefici d'una indústria privada que podrà vetar la comercialització o la continuació d'una investigació en funció d'uns interessos que són privats. Per això es diu així, no? Llavors això, en aquest ambient sí que em sembla que hi ha moltíssim a dir i també en l'àmbit de la fecundació artificial, només faltaria. Deixaríem aquí per avui i us emplaçaríem pel dia 16 de febrer amb el doctor Josep Maria Fericla. Donar-li moltes gràcies a la Teresa per aquest punt d'humor que hi poses, eh? No es fa avorrit.